Benvinguts i benvingudes a tothom. Aquí a Astrodeva, un espai de tarot en català. Avui estaré utilitzant aquest oracle preciós i també aquestes cartes de tarot, i també, a part, us compartiré una afirmació positiva perquè l'escrigueu aquí a comentaris i que d'aquesta manera activeu l'energia de la mateixa. Anem a començar amb aquestes dues opcions. Com veus, tenim aquí l'opció d'aquesta abelleta preciosa i també aquí tenim una flor. Aquesta flor, que la vegis bé. Ara el que vull és que tu miris, observis bé les dues opcions i que et deixis emportar una mica per la teva intuïció. Aquesta lectura és per aquesta setmana del 6 al 12 d'octubre, que per cert, demà dia dilluns 6 d'octubre és el meu cumple, o sigui que aquí t'ho deixo. Res a veure, senzillament que estic molt contenta, amb una energia moltes ganes de continuar amb aquest projecte. Et dono les gràcies per estar aquí una vegada més, i si és la primera vegada que em veus, t'animo que et subscriguis al canal. Vinga, anem a començar amb les persones que heu escollit l'opció de l'abella. Vinga, anem a començar. Com ja sabeu, el tipus d'oracle i de tarot, el meu punt de vista amb les cartes, és un punt de vista una mica més evolutiu i no tan predictiu. Sempre me'n vaig una mica en l'evolució de la nostra ànima i del nostre camí de vida. Per tant, no t'has de condicionar amb el resultat de la lectura, només veure-ho com una opció, com una petita orientació en el teu camí. Ja veieu que el meu català no és perfecte, però sempre m'esforço molt a intentar parlar-ho el millor possible, i de fet estic fent classes pel meu compte per aprendre i polir una mica les equivocacions que de vegada tinc. Vinga, anem allà amb l'opció de l'abella per aquesta setmana del 6 al 12 d'octubre. M'agradaria que no només escolteu la interpretació que jo us dono, sinó que també us deixeu portar una mica per les vostres sensacions quan veieu les cartes. Anem per les primeres cartes. Aquí tenim una mica de tensions, Seria com una situació o una setmana en la que sentireu que potser hi ha una mica de tensió en l'ambient, i que potser, coincidiu amb persones que són una mica complicades, que no volen escoltar, que volen fer les coses només d'una sola manera i que els hi costa sortir una mica del seu tarannà, els hi costa sortir de la seva, diguem, mal anomenada zona de confort. Serien persones que potser no et deixen avançar com t'agradaria, o que potser volen o intenten molestar-te amb la seva frustració o treure't la teva bona energia, la teva motivació per fer alguna cosa. Compte amb aquestes persones que poden ser una mica manipuladores i poden utilitzar el teu amor, la teva passió per alguna cosa per enforçar-vos i treure-us l'energia. Compte amb aquestes persones, és complicat. També podria ser una setmana en la qual, si esteu en un moment de fer algun tipus de que voleu arribar a qualsevol tipus d'acord, alguna situació de parlar amb alguna persona important o amb altres persones, compte, perquè potser aquestes persones estan una mica tancades a fer algun tipus de tracte. Continuem amb aquestes dues cartes precioses. Com veieu, és un tarot bastant nou i la veritat és que em feia molta il·lusió utilitzar-lo avui. Aquí tenim dues cartes que ens parlen de paciència, de calma, de tranquil·litat, de fer les coses més a poc, de no fer les coses sense pensar-ho massa, és a dir, de pensar ben les coses abans de continuar o abans de passar a l'acció. També és una combinació de cartes que ens parlen de que les persones que heu escollit aquesta opció hauríeu de pensar ben les coses, o potser assessorar-vos bé abans de prendre una decisió o anar per un camí o anar potser per un altre. La saviesa, seria la paraula, la saviesa, la connexió també amb l'energia femenina, ja sigui del teu grup d'amics, d'amigues, o potser de la família. Una persona, una dona, una noia podria ajudar-te o donar-te un bon consell durant aquesta setmana. Les cartes et diuen que li facis cas.
Bueno, no he de ser jo, potser és algun amic, alguna amiga teva, vale? Quan dic amic, per què dic energia femenina i amic, no? I em refereixo a un home? Perquè, a veure, hi ha moltes persones, homes, no? Que en aquest cas podrien tindre doncs, una energia femenina molt, molt marcada i, bueno, tots tenim l'energia masculina i la femenina dins nostre, el que passa és que depenent una mica del percentatge, doncs tirem més per un lloc o per un altre. Llavors, podria ser una persona, és igual un home o una dona, però molt sensible i que et pugui donar bons consells. Aquestes dues cartes ens parlarien també d'una connexió o d'una connexió o d'una millora en la situació amorosa, tot el tema dels vincles. Potser si has escollit aquesta opció estàs passant una situació amorosa una mica més lleugera, una mica més fàcil, sembla que tot s'està posant al seu lloc. No sé si tens parella o no la tens, m'ho pots deixar escrit als comentaris, però seria una combinació de cartes que ens parla realment d'una situació amorosa, sentimental, que pot millorar molt. De fet, diria que si estàs en un moment de que no estàs coneixent a ningú, ojo, perquè podria ser perfectament una setmana molt divertida per conèixer algú que realment estigui connectat o connectada amb la teva forma de ser o d'estar al món. Bueno, anem a veure la resta de cartes. Continuo amb aquest oracle preciós. Aquest oracle justament està en castellà. Estic pendent de potser portar algun tarot que sigui en català. Estic en ello. Tingueu paciència perquè tinc preparades algunes sorpreses. Espero que per les pròximes lectures ja les tingui. Bueno, anem a veure quin és el consell d'aquest oracle per les persones que heu escollit l'opció de l'abella. Vinga, per totes les persones aquesta setmana del 5 al 12 d'octubre. Ha sortit una carta, me la quedo per aquí. Anem a veure les dues següents. Com a energia general, consells que us estan donant en aquest moment. Fixa't que hi ha dues cartes, aquestes, que de forma curiosa, que encara que no són ni tan sols del mateix color, perquè aquest oracle es divideix en 4 colors, ens estan parlant de que vagis en compte. És a dir, podria ser que estiguessis en una setmana que has de celebrar alguna cosa, que has de... no sé, algo que tens molta il·lusió, algo que tens molta motivació. Jo ja t'ho he dit abans, que t'havien sortit unes cartes en les que podries potser coincidir o escoltar consells de persones manipuladores que no els interessa que tu tinguis èxit en les situacions teves personals, laborals, el que sigui, i podries donar-te et podries portar una bona decepció en persones que tu potser t'estimes, no? Aquesta combinació de cartes ens parlen d'una decepció, d'una traïció, d'una situació en la que potser et poden fins i tot enganyar, no? És a dir, intenten prendre't el pèl. Aquestes dues cartes estan envoltant a una que és molt, molt important, que és el fet de l'autoestima, no? Com t'estàs estimant tu realment i com aquesta situació podria afectar-te. Ves en compte. Per què? A veure, ja saps que en el meu tarot i el meu punt de vista amb el tarot de sempre, ja tinc 42, vaig a complir 42 anys demà mateix i porto des dels 21-22 anys treballant amb el tarot de forma professional i ja et dic per experiència pròpia, de veritat t'ho dic, que el resultat de les cartes no t'ha de condicionar perquè és com una energia que s'apropa a allò que et passarà, però que tu ho pots canviar. És a dir, encara que surtin aquestes cartes de que tinguis compte, de que vagis amb cuidado i tal, són cartes que ens parlen de que potser hi ha aquesta disponibilitat energètica, però que tu ho pots evitar. Llavors, compta amb persones que siguin una mica narcisistes, una mica manipuladores, una mica tòxiques, diria jo, perquè podries passar un mal rato, una mala estona, o potser tancar la porta definitivament a persones que t'han fet molt de mal, perquè durant aquesta setmana podrien ressorgir aquestes persones a la teva vida. Compte amb això. Aquesta carta és molt important perquè ens parla de que tu has de cuidar aquesta autoestima, t'has de cuidar a tu, has de posar límits clars i límits de veritat, fer-ho mirant per tu, sent una mica egoista. No tinguis por de ser egoista,
no tinguis por de ser autèntic, autèntica, val? I si hi ha persones que no estan d'acord amb tu o que potser senzillament no et recolzen, no estan amb tu en els teus projectes, no és el teu problema, t'ho dic així. Ja sé que sona una mica heavy, però realment és que és una realitat. És a dir, tu no pots estar pendent o condicionat o condicionada al que pensin dels altres de tu. És a dir, has de fer a la teva, has d'anar cap endavant, tot i que podria ser una setmana una mica, regular, regular, no? És a dir, seria una setmana de moments bons i d'altres una mica incòmodes que podrien inclús alguns de vosaltres portar-vos a alguna situació en la que us intentin enganyar d'alguna manera. Compte amb això, només heu d'anar amb compte, res més, no em preocuparia massa, només ser prudents. Seria una setmana per ser una mica més prudents. I ara sí anem a treure una de les afirmacions positives. Aquestes veureu que estan en anglès, jo les traduiré i farem una afirmació que el que heu de fer amb ella és només, així de senzill, escriure-la immediatament a comentaris perquè això s'activi immediatament a la vostra vida. És a dir, les afirmacions positives funcionen, però funcionen si les utilitzem. Llavors, només has d'escriure l'afirmació que surti per tu i que aquesta afirmació es pugui manifestar a la teva vida. Vinga, anem a veure les cartes per tu. Aquesta afirmació que et donarà una mica de llum al teu camí. Aquesta d'aquí. Diu, fes més d'allò que et fa feliç, no? Allò que a tu et fa ser increïble o diferent als altres, no? L'afirmació que podries utilitzar és faig més d'allò que em fa feliç. Sí, la pots escriure a comentaris, faig més d'allò que em fa feliç. Perquè encara que vulguem fer-ho, no sé si et passa a tu també, que vols fer alguna cosa que realment vols fer coses maques per tu, però al final acabes amb un pensament una mica més negatiu, estrès, ansietat, i són coses com que no, he de canviar el xip. Doncs amb aquesta afirmació podries canviar aquest xip, aquesta forma de pensar. Jo et dic una cosa, si no creus en les afirmacions no passa res, intenta fer-ho encara que no creguis perquè realment funciona. Si hi creus, evidentment funciona molt més ràpid, però encara que no hi creguis, de veritat, confia en mi que això funciona. Escriu la teva afirmació aquí a comentaris per activar immediatament aquesta energia i que et pugui servir per aquesta setmana. I no te n'oblidis, per suposat, subscriure't aquí al meu canal Astrodeva Tarot, on trobaràs setmanalment sempre una lectura interactiva per la setmana amb diferents tarots i diferents oracles i la teva afirmació setmanal. Anem a veure ara per les persones que heu escollit l'altra opció, l'opció d'aquesta flor preciosa, daurada. Mira-la bé, aquí te la deixo. Aquesta flor ens marcarà una mica com és l'inici d'aquesta setmana per tu, com poden anar les coses, sempre tenint en compte que el meu punt de vista amb el tarot és un punt de vista una mica més evolutiu i no tan predictiu. Mira, ja ha sortit una carta, anem a deixar-la per aquí. Anem a veure quina és, vinga, va. Aquí la tenim. I anem a continuar amb la resta de cartes. Per l'opció de la flor, del 5 al 12 d'octubre de 2025. Recordeu-vos de donar-li a m'agrada al vídeo i sobretot deixar escrita la vostra afirmació que us donaré al final d'aquesta lectura per tots vosaltres, només per les persones que heu escollit la flor daurada. Vinga, anem amb totes les cartetes. Segur que esteu pensant quines cartes més curioses, més maques, més colorides, a mi m'agraden molt, han arribat avui i la veritat és que tenia tantes ganes d'utilitzar-les que no m'he pogut aguantar. Anem amb les primeres cartes. Aquí hi ha una sensació com de cuidar el que t'ha costat molt, aconseguir. D'alguna manera podria ser una setmana per recollir tot allò en el que tu t'has esforçat i potser tens una mica de por en perdre, no? És a dir, tens una mica de por
de perdre tot allò per al que tu has lluitat o t'has esforçat tant, i la lectura et diu que no et prenguis les coses tan seriosament i que potser està bé que tu siguis una persona cuidadosa amb les teves coses o els teus diners o amb allò que tu has aconseguit, però que les coses s'han de moure, no? Com els diners. Els diners s'han de moure perquè les coses comencin a fluir. En temes sentimentals, amorosos, podria haver una situació en la que hi ha un bloqueig. És a dir, aquestes dues cartes ens parlen d'una situació en la que hi ha algun tipus de bloqueig que no et permet ser realment o comportar-te o fluir amb aquesta persona, tant si és una persona que t'agrada i encara no tens res, com si és una persona amb qui realment estàs vivint un vincle, no? Un vincle d'amistat o un vincle d'amor. Aquesta combinació de cartes ens diria que hi ha una situació amorosa que s'ha de posar una mica d'ordre o que t'has de fixar quines coses pots millorar si realment vols estar amb aquesta persona o no. Aquesta setmana del 5 al 12 d'octubre seria l'oportunitat per posar una mica d'ordre. I parlant d'ordre i també una mica d'abundància, anem a aquesta abundància, anem a aquesta oportunitat per recollir tot allò que tu has treballat, per allò que tu t'has esforçat tant mesos enrere. Potser és una persona que tens un petit projecte, encara que encara no t'estàs dedicant de forma professional o estàs començant alguna cosa i és com a poc, tot el detall, molt a poc, amb molt d'amor, amb molta motivació, amb molta intenció de fer les coses bé, d'arribar a les persones pertinents, d'anar sobre segur. I és que aquesta combinació de cartes ens parla d'això, ens parla d'èxit en el tema d'estudis i també en el tema laboral, en el tema econòmic, però no és que ningú et regala res. És algo que a tu et ve, una recompensa de l'univers, per algo que tu realment has fet bé durant els últims 6 o 12 mesos. És una recompensa per tot el que tu has lluitat i per tot el que tu has fet bé, que t'has esforçat. Pensa un segon sobre allò que tu potser t'has estat esforçant o li has posat molta energia, perquè en aquest àmbit de la teva vida tindràs un benefici, tindràs una situació com un regal de la vida, que torno a repetir, no és un regal perquè és algo que tu realment t'ho mereixes pel teu esforç, algo que t'ha costat molt. Per algunes persones podria ser un canvi físic o per altres persones un canvi a nivell econòmic, algun tipus d'inversió que has fet abans, o potser és que estàs començant a vendre un producte que has fet, o potser és que et vas obrir unes xarxes socials per compartir alguna cosa que t'agrada molt i de cop i volta comences a tindre un mogollon de seguidors. Podria ser. Ja m'explicaràs a comentaris, m'agradaria saber-ho. Aquestes dues cartes ens parlen d'una situació amorosa, sentimental, que, com t'he dit, per aquí podrien haver-hi certa incomoditat, certa situació que s'ha de netejar una mica, que s'ha de tindre en compte, però aquesta combinació de cartes ens parla justament de veure la llum a una situació amorosa que potser estava estancada. És a dir, que si comenceu la setmana amb una sensació de no sé si el nostre va bé, no va bé, jo us dic que cap endavant, que busqueu la solució, perquè la solució està aquí per vosaltres i és més fàcil del que penseu. Per algunes persones aquesta solució sí que, per suposat, podria ser acabar aquesta relació de parella o aquesta relació d'amistat. Clar que sí, i tant, s'ha de respectar tot, però jo veig aquí més ben com una continuïtat, no? És a dir, com fem les coses diferents, anem cap endavant sense tanta por i sense tants límits, que potser de vegades aquests límits estan més en la vostra ment que en el vostre cor. Fixa't que bonic m'ha quedat. Continuem ara sí amb l'oracle que ens donarà consells per aquesta setmana per totes les persones que heu escollit l'opció de la flor i que us puguin ser d'ajuda en aquesta setmana del 5 al 12 d'octubre de 2025. Primera carta de l'abundància. Uau, no està malament. Anem per les següents. Si us està agradant aquest tipus de lectura, ja sabeu,
m'encantaria que us subscriviu al meu canal. Per mi és el més important en aquest moment. No estic pendent tant de les visualitzacions, sinó de fer un contingut que tingui un sentit, que tingui com una base sòlida, que tingui un valor en la vostra vida. Llavors, per mi, el millor regal de compleanys d'aniversari que em podeu fer és la vostra subscripció. La veritat, em faria molta il·lusió. Anem amb les cartetes, que ens diu abundància, addicció al treball i perseverància. Ja us he dit que aquí hi ha una situació en la que molts de vosaltres esteu fent un esforç, esteu fent moltes coses per millorar la vostra vida laboral, acadèmica, professional. Podria ser que ja esteu treballant, que encara no esteu treballant, que esteu treballant a 2 llocs alhora, o que esteu estudiant i treballant alhora, o que, mil coses, mil històries, mil situacions diferents que tenen a veure amb això, amb la part o l'àmbit més terrenal de la vostra vida. Doncs fixeu-vos que aquí hi ha una recompensa que torna, que la lectura torna a dir, és que t'anirà bé. O sigui, tot això que tu t'estàs esforçant, aquest esforç, no es quedarà en res, no? No sé, sé que hi ha una frase en català, ara no em surt, algú d'Orris, és que no me'n recordo, a veure si m'ho podeu deixar escrit per comentaris. Quan algú queda en res, no? Que en castellà seria com en agua de borrajas. No sé com es diu en català, a veure si m'ho podeu dir. El que us deia, és una setmana en la que l'abundància pot vindre, però molts de vosaltres podreu patir aquesta addicció al treball o aquesta necessitat de ser tan perfeccionista que podríeu perdre una mica d'energia, no? Situacions molt estressants, o potser esteu molt cansats o molt cansades a mitja setmana. És a dir, una cosa és sentir que estàs esgotat o esgotada el divendres, ho puc entendre, però si ja et sents esgotada el dimarts o el dimecres, la cosa no va bé. Això no és bona senyal. De fet, no seria ni normal i no és bo per nosaltres estar esgotats un divendres. I t'ho està dient una que s'esgota ja el dilluns, perquè jo estic treballant inclús el cap de setmana en aquest moment de la meva vida. Però la veritat és que la lectura et diu que en aquesta setmana vagis en compte amb aquesta situació o de potser estar com molt pendent de temes que no estan en la teva mà, que no són la teva responsabilitat o que no has de fer tan perfecte, no? Que podries fer les coses només bé i no perfectes i encara així series feliç i tot estaria bé a la teva vida. Aquesta carta sí que és veritat que et parla de que estàs en un moment de que sents la necessitat de ser molt perseverant, d'estar en tot, de fer-ho tot molt bé, de mantindre't forta, de tindre aquesta constància i saps que aquesta constància et portarà a alguna millor. Sí, estic d'acord amb tu i ens agrada, no? Som persones productives, sí ho som, però hem de trobar aquest punt de descans, aquest punt de tranquil·litat i no anar a tope durant tota la setmana i que arribi el dimecres i que ja esteu que no podeu amb la vostra ànima. Una mica seria això. I ara sí, anem a treure la vostra afirmació positiva. Recordeu-vos que aquesta afirmació s'ha de... O sigui, el procés és molt fàcil perquè aquesta afirmació, tingui un sentit en aquesta lectura. I és que l'heu d'escriure a comentaris per activar l'energia de la mateixa afirmació i que això es manifesti a la vostra vida. Vinga, anem a preguntar quina és la vostra afirmació per aquesta setmana. Ja veureu que són unes cartes bastant gracioses, no són afirmacions com a tal, són com consells, però jo les transformo en afirmacions perquè és una cosa que estic fent des de fa molts anys, des d'abans inclús de dedicar-me al tarot. O sigui que ja veureu que, de veritat, des de la meva experiència us dic que funciona i que encara que no hi creieu, funciona igual. Aquesta és la màgia de les afirmacions. Ha sortit aquesta que diu que inspiris altres persones fent el que a tu t'inspira. És a dir, tu has de donar exemple d'allò que vols fer per ajudar altres persones. Doncs podríem fer una afirmació ben maca com, per exemple, tot el que faig
ajudar altres persones. Te la repeteixo, tot el que faig ajuda a altres persones. Què aconsegueixes amb aquesta afirmació? Aconsegueixes que li estàs dient a l'univers que estàs preparat o preparada per ajudar altres persones i que tot el que fas ho fas amb molt d'amor. Llavors, quan tu actues amb amor i sense esperar res a canvi, l'univers et dona més d'allò que et fa feliç, d'allò que et fa sentir aquest amor en el teu cos, en la teva pell, en la teva ànima. Bueno, espero, opció de la Flor, que t'hagi agradat la teva lectura. M'encantaria saber-ho. Estic pendent dels vostres comentaris. Sempre us estic contestant a tots i a totes. Pròximament hi haurà sorpreses al canal. Ja us ho estaré dient poquet a poquet. Però sí que m'encantaria, doncs, això, que us subscriviu al canal, que compartiu aquest vídeo amb les persones que estan al vostre voltant i que els hi pugui agradar el tarot, no? Sobretot el tarot en català, perquè el tarot en castellà tenim un munt i jo estic molt agraïda perquè tinc un canal bastant important, no?, de tarot en castellà que es diu Mensajes del Faro del Universo. Som una gran família també, però jo la veritat és que el meu projecte durant aquest any 2025 i 2026 seria intentar fer més contingut en català, que crec que és una cosa que falta i que ens anirà bé i anirà bé a moltes persones. O sigui que et demano o m'agradaria que comparteixis aquest vídeo amb les persones del teu voltant, que els agradi el tarot en català i que els puguis ser de valor en el seu dia a dia. Moltíssimes gràcies per estar aquí. Ens tornem a connectar dintre de 7 dies, el pròxim diumenge, cap a la mateixa hora. Gràcies, una abraçada i fins aviat. Adéu, adéu!